La moció sobre los equipamientos penitenciarios a Barcelona ha quedado aprobada por 132 votos a favor, cap en contra y cap abstención. He tingut diverses oportunitats de manifestar de forma solemne i consta en els diaris de sessions del Parlament de Catalunya el compromís rotund i inequívoc del govern de mantenir tots i cadascun dels llocs de treball del personal funcionari i del personal interí que treballa en l'àmbit dels serveis penitenciaris, sigui personal que avui treballa a la presó Model o en qualsevol dels altres centres penitenciaris. Per tant, sens dubte, és un compromís ferm, un compromís que mantindrem sense cap mena de matís en relació al manteniment de tots els llocs de treball i, per tant, aquesta és una qüestió que no caldrà ser negociada amb els sindicats perquè abans d'iniciar qualsevol negociació està assumit de manera rotunda la voluntat i el compromís de mantenir tots i cadascun dels llocs de treball en l'àmbit penitenciari. Bé, els treballadors plantegen un escenari, ara el Parlament de Catalunya pràcticament per unanimitat ens planteja un altre escenari. Nosaltres hem explicat en moltes ocasions que té sentit estudiar, avançar el tancament de la presó Model abans no estigui completament construït un altre centre, perquè el conjunt del sistema penitenciari ho permet. Pensin que avui està en un 67% l'ocupació dels centres penitenciaris i, per tant, des d'un punt de vista tècnic és perfectament possible anticipar el tancament. Però, insisteixo, la decisió definitiva la prendrem durant el mes de febrer, complint amb el compromís que hem pres i, per tant, en les properes setmanes, qüestions que ara encara estan pendents de clarificar es respondran una per una en molt poques setmanes.